crear una imatge d'uns 60 aproximadament d'alçada. Efraín no se pot apreciar en aquestes imatges que hi ha a la parròquia, les 5 que té, vaig a dir quines són. En 1961, el primer any que està regent Antoni Barberpons, entra la Pietat, que està en la primera capella de l'Epístola. La segona que entra l'any 1962 és la Mare del Roser, que està a la primera capella de l'Evangeli. I després, en 1963, entren 3 imatges: Sant Vicent Ferrer, Sant Vicent Màrtir i la Mare de Déu del Desamparatge. Que curiós que es decantaren, clar, 5 talles en 3 anys. Va posar molt de la seva part, va posar moltíssim de voler enriquir el patrimoni i es va decantar per un gran professional de la talla. Jo recordo que quan parlava amb el senyor Gómez em dia: jo no soc escultor, jo soc imatge. De fet, jo sempre les meves talles Efraín G. Efraín G. A mi no em diguen escultor, era un home que, d'alguna manera, el perfil típic de l'escultor sí que el tenia, format en arts i oficis, format en l'Escola Superior de Belles Arts, en la Universitat de Gijón, en la Universitat de València. Era un home amb una formació sòlida, bàsica, com a escultor. Però ell volia ser imatge, tota la seva vida s'ha dedicat a això. I en aquest sentit, jo he volgut, en el llibre, parlar d'aixes 3 vessants importants, no? Com s'origina la imatge hacia Vinalesa? Quins aspectes iconogràfics i iconològics té la imatge de Sant Vicent Ferrer de Vinalesa, que he de dir que no és singular? La veritat és que no és una imatge singular, és una imatge prototípica. Prototípica. O sigui, hi ha diferències entre Sant Vicent de Vinalesa i Sant Vicent d'Albala del Sorell? Mínimes. Hi ha diferències entre Sant Vicent Ferrer que hi ha en Follos o que hi ha en Meriana? No, és una imatge prototípica, ben marcada per el que jo deia abans, per aquestes normes estrictes iconogràfiques que marcava l'arquebisbat de València, perquè volien reposar patrimoni nou, però en un estil neobarroc, el que es va destruir, perquè l'expressionisme, l'estètica neofigurativa, vindria més tard, a finals dels anys 60. I així no es pot apreciar, però sí que s'aprecia la fractura, sí que s'aprecia la professionalitat, sí que s'aprecia el gran mestre que va ser Efraín Cornemundo. Ell va passar per diversos tallers, Pere Gregori, Montell, Royo Rabassa, però sobretot per un molt important, el taller d'Enrique Galarza Moreno. Enrique Galarza Moreno, estem parlant d'un gran imatge, tan gran imatge que jo que he tingut la sort de llegir 2 tesis doctorals, una d'elles molt bona, molt documentada, que va tenir la sort que jo no he tingut, perquè jo sempre dic que jo he investigat l'últim tren i l'últim vagó d'aquesta generació irrepetible d'escultors i imatgers valencians, perquè clar, ja quedaven pocs, i eren octogenaris o nonagenaris. Però el doctor Enrique Tamarit Ortega, de la Universitat de València, ja jubilat, va fer la seva tesi doctoral entre els anys 70 i 80 i vivien molts i va fer moltes entrevistes. I quan jo contacte amb Enrique Tamarit Ortega i comparteix el seu estudi amb mi, me l'explica, me deixa, faig tot el que puc fer amb ell i torno a quedar i dic: que sort tingueres, Enrique, que sort tingueres. I hi ha una cosa que em va quedar una impressió: anomenes molt Enrique Galarza Moreno. Clar que l'anomeno, perquè tot el gremi d'imatges, dels grans imatges valencians de la postguerra, tenen un punt en comú. Tots aprecien i dignifiquen i valoren el gran treball que ha fet Enrique Galarza Moreno. Visqué 105 anys, este home, va ser molt longeu, molt longeu. I Efraín va ser el seu deixeble més avantatjat. Vol dir això que es nota aquest neobarroquisme del senyor Galarza en l'obra d'Efraín? Sí, així s'aprecia. En aquestes talles s'aprecia, a partir dels 70, perquè Efraín, com dia abans, per què innova? Perquè ja no fa talles de 7-8 caps, fa talles de 9 caps, fa figures més esveltes, més allargades. De fet, algun crític d'art li denomina el Greco de la imagineria.
el treball de la múmia. I les imperfeccions que té la fusta, que a la llarga són tan boniques per ser imperfectes, els nucs de la fusta. Ells se n'adonen d'aquest detall i a partir dels anys 70, si teniu ocasió de veure imatges de Jaime Montón, en el País Basc n'hi ha moltíssimes, en la Setmana Santa de Gandia hi ha moltíssima obra de Jaime, ja s'aprecia aquests detalls, no? Que fan la seva obra més singular. Jo no voldria estendre massa perquè el més important, com he dit al començament, és que vostès tinguin accés a l'obra. Jo he de recordar novament que és un privilegi que Maria Vicenta hagis tingut aquesta sensibilitat per els teus avis, la teva família que has sabut fer, perquè no és senzill fer una publicació, ser editor d'una obra d'aquestes característiques. No es tracta de buscar a qui investigue i la redacta. És una feina que va molt més enllà. Tindre la generositat de voler-la compartir amb tots vostès no és senzill en els dies que corren. Estem parlant del mes del llibre, que és una bona efemèride també, el mes d'abril. I la família Calde per a mi, jo, clar, quan t'introdueixes tant, doncs, a vegades aquí molt la veixa les persones i valors molt que te van fer. Que Vicente Alcaide Montañana i Maria Gil Molins, en l'any 63, pues, donant aquest cas de dir volem donar una imatge de la nostra parròquia, és un fet a destacar. Pense que és un fet a destacar. I en aquest sentit, pues, agrair novament a la família Alcaide Gil el que ha fet per aquesta obra, a Maria Vicenta. Jo tinc de costum, però avui no ho vaig a fer, de sempre llegir 2 o 3 paràgrafs de les meves publicacions, però crec que avui li toca a Maria Vicenta, que parle, que llisca uns paràgrafs de l'obra i que després pues, ja acomiada la paraula a Antoni. Moltes gràcies pel seu temps. Gràcies. Vicente Alcaide Montañana Vinalesa, 1907-1985, i Maria Gil Molins Moncada, 1910, Vinalesa, 1982. Els éssers entranyables que amb molta estima i devoció van fer donació de la imatge